Història d'una bala, de Joles Sanell. Il·lustracions Carme Peris. Editorial Himsa. Doncs resulta que una vegada hi havia un país que feia molts anys i anys que estava en guerra amb el país veí. Tothom estava cansat d'aquella guerra, tan i tan llarga, però no sabien com fer-ho per acabar-la. I heus aquí que en un camp abandonat d'aquest país hi havia una arada vella i trencada que s'anava rovellant a poc entre arbots i esbarzers. Temps enrere, aquella arada servia per llaurar la terra, però ara que estava vella i espatllada, ningú no la feia servir per res i s'anava fent malbé a sol i a serena. Un dia, uns soldats que anaven pels pobles cercant ferro vell van passar a prop del camp abandonat i la van veure. Van agafar l'arada i se la van endur a la foneria del seu exèrcit. A la foneria van posar l'arada en un gresol al forn i amb molt de foc la van fer fondre. Després van posar el ferro líquid en un motllo i en van fer una bala rodona i pesant com totes les bales. Quan la bala va ser feta, la van dur a la guerra, a la primera línia. La van posar en un canó i van disparar. La bala va sortir rebent, volant per l'aire. Des de dalt de tot, la bomba veia les cases, els camps, els camins, la gent. De sobte, es va adonar que anava a caure enmig d'un poble i que la gent corria espantada. I va fer un gran esforç per no caure i passar de llarg. I va continuar volant, volant i volant, i passava per damunt dels pobles, dels camps, dels camins i de la gent sense voler caure enlloc, perquè no volia fer mal a ningú ni fer malbé les coses. La bala estava d'allò més cansada, però encara volava, volava i volava sense parar. Tan cansada com estava, però no podia deixar de volar, perquè no sabia on caure, no volia fer mal a ningú. Llavors es va recordar del seu vell camp abandonat. Des de dalt al cel va mirar, va fer una volta i volant, volant, se'n van tornar per allà on havia vingut. La gent estava molt i molt admirada. No s'ho acabaven de creure. Aquella bala volava, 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 sense acabar de caure mai. I des de terra, tots la seguien, admirats pel que estava fent. Molt aviat hi va haver una gran gentada que seguia l'estrany trajecte de la bala. No entenien què passava. I és així com es van trobar la gent d'un país i de l'altre, dels dos països que feia anys i anys que estaven en guerra. I així es van trobar amics i enemics, seguint la bala que no volia caure. Fins que va arribar al camp abandonat i s'hi va deixar anar suaument, molt, molt cansada per la seva llarguíssima volada. Tota la gent, que seguia amb sorpresa la bala, va arribar al camp abandonat. Va veure admirada com la bala, mentre reposava de la seva llarguíssima volada, es convertia de nou en una vella arada, malmesa i rovellada, que ja no servia per llaurar, però que tampoc volia servir per fer la guerra. Això els va fer recordar aquells temps que vivien en pau i que estaven tan enfeinats treballant les seves terres que no tenien temps
per pensar en guerres ni en batalles. I allà mateix, en aquell camp abandonat, prop de la vella arada, que havia estat una bala que no volia caure, van signar la pau i van tornar a ser amics i es van prometre no tornar-se a barallar mai més. Cada any, el 30 de gener, celebrem a les escoles el dia escolar de la no violència i la pau. Aquest conte ens serveixi per recordar les desastroses conseqüències de la guerra. Poema La Pau, de Lu Tianmin. És igual que siguis home o dona, vell o jove, obrer o pagès, estudiant o comerciant, soldat. És igual quina sigui la teva creença política o religiosa. Si et pregunten quina és la cosa més important per a la humanitat, respon primer, després, sempre, la pau.